Aconseguir que els estudiants d'intercanvi o els nouvinguts adquirisquen les nocions bàsiques de valencià, siguin capaços de resoldre en valencià les necessitats fonamentals de la vida quotidiana i s'integren amb més facilitat. Aquesta és la finalitat del curs de valencià inicial per a estudiants d'intercanvi que ofereix el Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València. L'objectiu és que l'alumne, en acabar el curs, sigui capaç d'entendre el valencià, si l'interlocutor parla a poc, de dir frases senzilles en valencià, de presentar-se, presentar altres persones, de usar el present i descriure també una miqueta. Aquest curs és gratuït i consta de 40 hores de classe presencial. Les lliçons comencen el 29 de setembre i finalitzen el 12 de desembre. L'horari és a les vesprades, dimarts i dijous, de 4 a 6. Però, a més de les classes presencials, el Servei de Promoció i Normalització Lingüística de l'UPB ofereix activitats d'oci. Els oferim tota la sèrie d'activitats que preparem en relació al valencià. Els oferim, per exemple, l'assistència als concerts o a totes les activitats de promoció del valencià perquè hi participen i això ajuda, clar, a formar-se. El període d'inscripció al curs de valencià inicial per a estudiants d'intercanvi està obert fins al 13 de setembre.